Un plaer, com cada setmana, poder estar novament davant d'aquest micròfon, un plaer novament donar-vos la benvinguda més cordial a una nova edició del magazín de la cultura audiovisual i tecnològica d'aquesta ràdio pública, com bé sabeu i bé escolteu, és Ràdio 4, en una edició ja del dimecres 24 de febrer, això vol dir que és l'última d'aquest mes per nosaltres, 12 i 5 ja tocades del migdia, repetició del programa dissabte, dia 27 a les 11 de la nit. L'altra ràdio clou pel que fa a nosaltres el mes de febrer d'un 2021 amb l'edició número 2413. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡Arranca y vámonos! Menú del programa d'avui, l'obrirem escoltant NASA TV, escoltarem l'arribada del vehicle Perseverance a Mart, un tema que la setmana passada va ser de màxima actualitat i del qual l'altra ràdio fa molts i molts programes que en parla. Després, tertúlia de la ràdio i la televisió internacional, l'esperem fer amb Santi Riera, periodista, i Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes a Barcelona. Tot seguit, la previsió és contactar amb Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, periodisme contemporani. Temps hem de trobar també per la ràdio afició. En aquest cas, avui esperem contactar amb Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, i Chari Bermejo, presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor. Com és habitual a la cua de cada mes, supercomputació amb Leonardo Bautista, investigador sènior del Barcelona Supercomputing Center, Centro Nacional de Supercomputación. I també deixarem constància d'un fet que s'està celebrant justament ara, la jornada virtual de ràdio escolar que avui dimecres s'està fent de manera telemàtica a Catalunya. La salutació cordial de Marc Willy, realització tècnica, control de so i Sintoniki a la direcció i presentació. De moment encara no ens n'anem de Ràdio 4, però sí que nos fuímonos cap a la secció de radioafició que tindrà dos parts. La primera ens la porta la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, que és la Chari Bermejo, la qual jo saludo. Chari, benvingut una altra vegada, i avui ens parles d'un diploma de radioaficionats que convoca una altra associació de radioaficionats de fora de Catalunya. De quina entitat es tracta? Doncs sí, bona tarda, Cinto. Doncs sí, et parlaré de la posada en marxa d'un nou diploma permanent impulsat per la Unió de Radioaficionados de Aridane, URA, en col·laboració amb My Delta Víctor d'X Group. Nosaltres hem estat els encarregats de la posada en marxa del programari necessari que gestiona aquest diploma. Es tracta del diploma Volcanes de Canàries, UVCAN, i és un diploma que va iniciar la seva marxa el 10 de gener del 2021 i la seva finalitat és donar a conèixer els meravellosos paisatges volcànics, així com encoratjar a fomentar i cuidar el nostre entorn i amb això preservant al temps les senyes d'identitat de Canàries. Crec que actualment és l'únic diploma permanent automàtic de Canàries. I bé, es pot accedir a ell a la URL de diploma v-can.blogspot.com i des d'ella podem realitzar qualsevol gestió relacionada amb el programa. Amb el diploma, perdó, amb el diploma. Tu ja has contactat, Chari, des de la teva estació o no encara? Doncs sí, he pogut contactar amb unes quantes ja estacions que han pogut treure aquest nou diploma de Volcanes de Canàries. He pogut fer un parell o tres amb els companys de Canàries. Més d'una persona el que voldria, quan es pugui, és anar a recollir la verificació que no fos electrònica, anaria en persona. No, ja vindré, no? Sobretot si t'invitessin, ja la recolliré en persona. Diploma Volcanes de Canàries, tota la informació, a més, la Chari Bermejo, la presidenta del Mike Delta Víctor, té l'amabilitat d'escriure la seva secció. Podeu consultar totes les dades si us interessa o teniu curiositat dels enllaços per veure-ho en el Facebook de l'altra ràdio, no? L'altra ràdio, la pàgina Facebook, hi ha tota la informació. Ens ho ha explicat la Chari Bermejo, que torna al programa d'aquí un mes des de Mike Delta Víctor. Bons contactes. Moltes gràcies, adeu.